de vestit tant per tant. Però ara, eh, si us permeteu, un raconet semanal per a parlar de la nostra història, de les seues curiositats, perquè per entendre el que passa avui en dia, cal que ens costa, de fer una mirada cap, a, cap al passat, i el passat de les nostres terres realment és absolutament apassionant. Avui parlarem de la València dels Palaus. Sí, és València compta amb un impressionant eh, patrimoni històric entre els que trobem, com a mostra de l'esplendor perdut, eh, magnífics palaus dels que anem a parlar. No tenim temps per a parlar de tots i sobretot dels, de, de tots els que coneix el nostre eh, amic i protagonista d'esta secció, eh, Salva Regà, autor d'este magnífic llibre que tenim ací a la taula sempre com a llibre de referència. Benvingut, Salva. Moltíssimes gràcies. És cert es que la història de València ha dit la seua emprenta d'esplendor de, de a, a molts palaus, tenim una arquitectura civil esplendorosa, però molts també s'han perdut, Salva. Dona per a molt aquesta arquitectura que ha travessat segles i segles pues, eh, en famílies en més esplendor, en menys esplendor. Eh, també ens mostra que n'hi ha moments de la història que han sigut especialment perillosos per a la conservació de patrimoni si parlem de la desamortització de Mendizábal, si parlem de la invasió del francès, si parlem de la guerra civil, estem parlant de tres moments de la història en la qual moltíssim de patrimoni sagrat, moltíssim patrimoni o palaciego, va desaparèixer, en molts casos ens queden gravats antics en els quals podem revisitar en la memòria molt de lo que allò va suposar, en alguns casos tenim alguna postal i alguna fotografia, però a mi m'encanta que me doneu la possibilitat de poder xerrar també d'aquestes coses perquè la didàctica en programes com este jo crec que també és fonamental. S'encanta més parlar, de... lamentar en molts casos, però parlar d'aquesta València que ja no està, d'aquesta València desapareguda. Així que anem a començar. Palau del Real, li diuen de les 300 claus. I ja que estaves parlant de la invasió del francès, estem tenint el que seria si avui no estiguera derruït. La invasió napoleònica va ser la causa no? de que se'n derrocara. Efectivament, la invasió napoleònica, però la pròpia motivació dels valencians. Moltes vegades també la semàntica no ens ajuda, perquè molts parlem d'aquest edifici com Palacio Real, i ah. no era Palacio Real, ve d'un nom àrab que es diu Rajal, i que era com Palacio de Recreo. Entonces, allò que els valencians per deformació han acabat din Palacio Real, era un Palacio de Recreo que traï, duia a causa d'eixer rajal dels àrabs. Va ser eh, el rei per el ceremoniós el que va fer el real vell sobre aquell antic palau musulmà que va fer Abdelaziz, després el rei Alfons el Magnànim, que ja ens ha visitat en alguna ocasió, va fer el Real Nou, i després, en períodes de decadència, arribem hasta la invasió del francès, en el qual els valencians, quan el marescal Suxer venia de conquistar Sagunt, i es troba que n'hi ha determinats edificis molt proper de la muralla cristiana, que poden ser lloc on els francesos s'amotinen, pues doncs decideix es començar a carregar càrcelos. Es comencem a demolir el Palau del Reial i afortunadament els francesos vingueren ràpid perquè si no el següent edifici que estava condenat a caure al piso era l'edifici adjunt que era el convent de Sant Pius V que avui és el Museu de Belles Arts afortunadament, <laughs> això el tenim en, en, en peu hem vist aquesta imatge del, del pont, aquesta recreació sa ficció i a l'altra banda de, del pont on està el jardí de, de Viverses on s'ubicaria, l'extensió estem veient, és, és increïble i es un palau tremendo, de veres que va ser la verdadera xolla de la corona. Aquesta seria la, la, la imatge, no? Aquesta seria... seria la representació infogràfica avui, no? de què es trobaríem si creuàrem el pont del Reial, Correcte. si vinguérem del temple i què és el que ens taparia la visió dels actuals jardins de vivers o Jardins del Real, que també eh, es diu aquell lloc. Que pinta tan, tan, tan italiana, tindria esta estampa, veritat? Palau, Quina llàstima. Un palau magnífic. Eh, tampoc podem lamentar-se lo de lo que els temps ens han furtat o ens han dut, perquè és de veres que eh, al final tenim que llegir una història que és la que tenim, però els deberes que València es pot lamentar de molt mm -hmm. patrimoni perdut, però també altres ciutats espanyoles, i sinó que quan diguem los valencianos hemos sido incapaces, los valencianos, però també altres territoris d'Espanya, mm -hmm. perquè els deberes que la, el poder d'una família se notava quan tu, el, la teua casa palaciega, podies tindre-la a l'última, en els últims estils que n'hi hagueren en l'Europa de l'època, i per això molt de gòtic ha acabat convertint-se en barroc, en neoclàssic, havem acabat lluint pedra antiga en el xeps, però al final era la manera en la qual les famílies podien demostrar que continuaven tenint poder de famílies i molt proper d'ahir. Ens anem a situar precisament fins als anys 60. Encara els més vells d'ací de de, de, de València recorden l'estampa del, del Palau de Ripalda. Darrere d'este palau hi ha una història increïble. Eh, evidentment, ara està la, la imatge de la pagoda, d'aquest edifici immens. Eh, darrere una història familiar. Jo no sé si d'especulació, al final, en la venda d'aquest palau, també hi ha per ahir una, una llegenda de que es van dur pedra per pedra el palau. No sé com com la veus tu, Salva. Quin personatge doña Josefa Paulín de la Peña, condesa consorte de Ripalda, ella es va casar en en segones núpsies en el fundador de la Creu Roja en Espanya. A més, ella, que tenia una relació, no se sap ben bé hasta on arribava l'admiració i on es començava l'afecte, en un arquitecte que era don Joaquín Arnau Miramont, que a més ell uh -huh. és el que fa la basílica neogòtica de Sant Vicent Ferrer en el carrer Cirilo Amorós. I ella, quan mor el seu home, vol dedicar-se una vida d'estrellato, perquè ella s'autoconsiderava una diva de l'època, moltes vegades eh, pues, a l'ombra del seu marit. I ella, que és una grandíssima viatxa, ella en París té una vida molt cosmopolita, de més dur la primera galeria comercial que s'instaura en s'instala es, en, en Espanya la duella de París en el Passatge de Ripalda. Eh? A més tenim ahí unes racholetes sí, sí. en el nom del Passatge de Ripalda, on apareix, apareixe més, la imatge del del Palau. I ella li diu a l'arquitecte Arnau Miramont que vol un magnífic castell, vol un magnífic châtelé neoromàntic que podiem ademés trobar lo reproduït en qualsevol part temàtic tipo Disney World o Disneylandia, <laughs> perquè conveguem té a més, una Torre. molt de princesa de cuentos. Eh, ella, fa, ella mor i té, a més, una filla soles, la seva filla mor molt pronta. Quan ve el govern de la República a València, s'instal·la allí el Ministeri de Comerç i després d'unes dècades de decadència passa per mans de nobles valencians, sense mm tindre que, que nomenar-los, però és de veres que a finals dels anys 60, i per això esta és una estampa que moltíssims valencians, no molt majors, coneixen de vindre a València i passejar Peralvereda, el, el Castell de la Condesa, conseguísen que la raya en la cual se va a reurbanizar la versión 1.0 de del, del eh, palacio de muestras, que cuando se traslada a San Antonio de Benajever, pues arrastre el Palau de Ripalda y de la NIT al Matí, ya sos literal, el Palau está en el piso. Expresen en prensa, es parla de que teníamos un Randall Hearst o Ciudadano Kane que s'endú sillar a sillar a su rancho en Idaho. <laughs> en Idaho, això. So. Però, bueno, lo ben cert és es que estava construït en mamposteria, en construcció barata, com fem els valencians, perquè, clar, les canteres que tenim més properes les tenim en el Puig. Molt aparent, però eh, poca xixa tenim. És de veres, és de veres. Un castillo de cuento eh, construït con materials humildes però que forma part de la memòria i, a més, d'una memòria no tan remota de moltíssims valencians que en el seu skyline tenien el Palacio de la Condesa en el seu, eh, imaginario. Sí, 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 sí. Bueno, pues digueme, en fin, romàntic que, però a mi m'agradaria esa valència desapareguda que que, bueno, que tornara, encara que fora, ja que estic parlant de conte, en una vareta màgica, perquè seria meravellós poder disfrutar del Palau de la Condesa, de ese Palau de Conte del que es parlava sempre. Salva Ragangs, en general, anem al lloc on està hui dia l'Hotel Astoria, el Palau dels Vilarragut, una família d'origen hongarès. Jo no sé si és la que utilitzava eh García Berlanga del l'imperi austro aquesta <laughs> eh en fi influència hongaresa de la nostra terra. Vaig en Palau impressionant també, eh. Què gran Berlanga, què gran. Berlanga, <laughs> bueno, no, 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 no ha que dir, no hi ha que dir més. És a més molt curiós que aquest edifici en el qual molts valencians han anat a classe, perquè clar, era l'Acadèmia Castellano, era l'antic Palau dels Vilarraguts i del nom dels Vilarraguts avui a soles ens queda el nom d'Ixe Carreronet, lateral, que n'hi ha i que is de Rodrigo Botet a, a Poeta Querol. Esta era una família húngara que ve en la conquesta de Chaume I i, a més, són molt importants perquè aquelles cèlebres bandositats que se produeixen en València i que al final té que acabar Sant Vicent Ferrer apaciguant i la verdadera guerra civil que es produeix entre Centelles i Vilarraguts perquè estem en una època de canvi. Estem en una època de frontera en la qual n'hi ha una classe emergent que és la burguesia, que són els gremis, i al final la noblea tenen que acabar menjant-se entre ells per a conservar el seu tros del pastís, perquè la emergència dels gremis és imparable. I el Soler, junt amb el eh, Vilarragut, s'enfronten als Tentelles. Ahir tenien el seu palau i aquest palau, després de que es produeixi el compromís de Casp i els Vilarraguts apoyen al candidat que perd, que és el conde d'Urgel, els centelles apoyen a Fernando de Antequera i per això ixen victoriosos d'esta lluita campal, però després, si ixe edifici, acaba seguint seu del Banco Hispanoamericano, acaba seguint seu de l'Acadèmia Castellano, seu del, fronte, del Frente de Juventudes, de l'Ateneo Mercantil, i avui sí que ens sonarà a tots que ahir tenim l'Hotel Astoria, este magnífic edifici que en els anys 60 volia ser la punta de llança ah. també de l'hostaleria residencial de la llestima, ciutat. Quina... En la postguerra van perdre este, este, palau, quina llestima, sí? Anem al següent, perquè se'ns està anant del temps i només hem parlat de tres palaus. El següent és un, si un no, palau no si mitjeval. bueno, sí, anem a repartir-los en diverses seccions, però d'aquestes sí que m'agradaria parlar i veure també la fotografia. Un palau mitjeval és el de Mossèn Sorell, tota una, una bellesa que també va patir un terrible incendi, no?, al 1878. Que ja estem allà. A més, el fundador de la saga dels Sorells, eh, tenim que entendre que Sorell és aquell peixet que nosaltres diguem jurel en, en castellà. Llavors és per això, per lo que en el, en el heràldic del Sorell n'hi ha allí un peixet. Tomàs Sorell va ser un personatge va ser un personatge que, a més, ell s'autocrea una leyenda en la que diu que s'hi ha encontrado 20.000 florines de oro encerrados en los barriles i que se los ha conseguido quitar a la pérfida albión, a los ingleses, quan la realitat és es que la bonança de la família la dona que hi se dediquen al vellut i que se dediquen al tint de les sedes. I són famosos estos senyors perquè són senyors d'Albarat, quan el fill del Tomàs Sorell inicial compra el senyoriu d'Albarat i per això el balat dels Sorells tenen com a llinatge i, el, i un magnífic palau també dels Sorells en, en Albarat. Però bé, bueno, aquest edifici, que és un edifici de gòtic pur, eh, pateix un incendi que les males llengües parlen de que és un incendi provocat, allí l'Ateneo Obrero eh, feia les seues representacions teatrals quan se volia fomentar les artes escèniques entre les classes populars i eh, aquest incendi crema un artesonat del Saló Noble que de veres que estem parlant d'una verdadera xoia, tapissos flamencos com n'hi haven allí, però sí que podem dir que tres de les principals portades d'aquest edifici sí que les tenim recol·locades en altres edificis. La portada principal està en la Galeria Parmigiani d'Itàlia. Després tenim una portada que és l'accés al Saló Noble, que està en el Museu de Ceràmica de Manises, i després la portada d'ingrés en la capella la tenim en el Museu del Louvre. Llavors, moltes vegades, elements de la demolició d'edificis han acabat seguint desperdigats per allí i França té un, Itàlia té un altre i Manises té altra de les tres portes que encara podem disfrutar. Fijeu-se quina portada gòtica flamífera més fantàstica en tot el llinatge i la potència d'un sorell que ja vos dic que volgué crear-se una leyenda per a perpetuar de una manera exótica la seva potència també era una, una de pirates. Està molt bé. No, en un barril que va encontré un pirata anglès, ahí batíndome el cobre y me Bueno, és eh, meravellosa la història, em queda en la boca oberta de lo que, de lo que ens transmet Salva. No, no t'espera un últim palau? Sí, que sí, que sí, sí, sí. Vinga, anem a la plaça de l'Ajuntament. Ara es dirà eh, exactament, eh, Salva, on estava ubicat este palau. Palau de la Jura Real. Fins a l'any 1929 estigui en la plaça de l'Ajuntament este magnífic eh, Palau, on també hi ha eh, bueno, pues una llegenda popular, aquella del nano del carrer del Llop. Ara ens contaràs i també es contaràs per aquesta imatge, també. Quina, quina bonica història. Pues el Palacio de Jura Real és un palau que estava ubicat en el solar, Quina demolició després ens dona l'edifici de l'Hotel Venecia, el que avui tenim en la plaça de l'Ajuntament, justetet i ser carreronet xicotet, que avui és un carreró més ample, és el carrer en llop, i l'altre edifici és el que avui ocuparia l'edifici o barra xina, que són obra els dos de, de l'arquitecte Gerlich. Doncs pues bé, esta té una història fantàstica, perquè els castillos que eren els senyors de lo que després serà el Palacio de Jura Real, doncs pues bé, bueno, eren fardonets, eh? I tenien un veí que eren els Merita, que ocupaven la casa que en l'altre cantó ocupaven, lo, ocupa avui l'edifici Barraxina. I quan se produeix la nomenació real del rei Carles IV, convida al castillo perquè este senyor era un terratenent de possibles i encara que sempre havia tractat d'una manera molt despectiva a Merita, este se'n va a Madrid i s'en torna ni més ni menys con un marquesado, con el marquesado de Jura real, perquè havia assistit al nomenament de Carles IV com a rei. Doncs és clar, si ella abans ja tenia l'autoestima una miqueta alta, pues diguem que a això li trau la punta tremendament i merita és la víctima d'això. Ell li diu i li demana en reiterades ocasions que vol la seva casa per a les cavallerisses del seu palau. I ell se nega reiteradament. I tan fart acaba Merita de Castillo que acaba encomanant que s'esculpisca un gran, una grandíssima escultura que acaba, diguem-se, el nano del carrer d'en Job que mostra unes nalgues ...tamaño premium, vera que cada vegà que isquera Castillo del seu palau de Jura Real vera que els seus diners al seu veí li importaven cero, i que li dedicava cada matí un bon dia en forma de saludo nalguíneo. Molt valencià, I... eh? Molt, val, valencianíssim. Finalment, a més, eh, cada persona que venia a València l'acudir al carrer d'en per a veure les nalgues que a més donaven sort si uno passava la mà per allí, pues eh era un must, ¿no? Que diuen els pijos, ¿no? Era una obligació quan tu no venia a València i i carrer i nano del carrer enllò finalment acaba en l'ampliació del carrer en el jardí del chalet de, de una persona de la Eliana. Però és una història ben o sea, curiosa. Que avui se pot visitar el nano i eh, bueno, les no, seues nalgues en bueno, el chardí particular d'una persona. Sabem... Haurien de fer una excursió i a, a tocar les nalgues. Avui <laughs> sabem a on està el nano del carrer Llop. Òbviament els propietaris d'una manera legal acabaren tenint Ajá, este, claro. este element tan propi del skyline valenciano. Però és de veres que és una de les històries palaciegues i no palaciegues que me pareixen més fantàstiques de... ¿Y la l'altra fotografia de... que sí, vem, sí, la, era? L'altra la, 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 la fotografia era una de les portades del Palau de Jura Real que es va traslladar al carrer de Jaca en els viveros, pràcticament eh, a l'altra banda de la entrada de la hípica, i que algun dia parlarem del cementeri de les portades perquè n'hi ha quatre portades de tres palaus i un convent, a més en una plaça que està al costat del convento de Sant Pio V. Esta és la que està una miqueta més aïllada perquè està en el carrer de Jaca, en una de les entrades de viveros, però la que n'hi ha xustetet al costat està la portada del convento de Sant Julià, del, convento, del Palacio de los Condes de Alcúdia i del Palacio de los Duques de Mandas. Impressionant. I tot això ho té el cap, perquè ho ha dit. <laughs> que, sí, no necessita punt. és increïble, ve sense ningú a punt i tot això i molt més ho trobeu en aquest magnífic llibre. Mil i una eh, curiositats de la història de València. Realment, i més que te, te deixaran la boca oberta, jo me quedo en la boca cada setmana, en la quantitat de curiositats que hi ha al voltant de la nostra història. Com fotem? I en ganes de més. Gràcies. Fins la, la setmana que ve, gràcies. Un autèntic plaer. Bueno, fem una pauseta. Per...